Soc plenament conscient que l'objectiu real d'aquesta sessió no és cap altre que tornar a utilitzar Catalunya per les batalles partidistes a nivell d'estat espanyol. Atiar una vegada més l'anticatalanisme per desgastar l'adversari. Governi qui governi, sempre s'utilitza Catalunya per esgarrapar 4 vots. L'amnistia avui és imprescindible per avançar en la resolució del conflicte polític entre Catalunya i les institucions de l'estat espanyol. És imprescindible per tornar el que és un conflicte polític a la política. L'amnistia no és un punt i final, ha de ser el punt de partida. El punt de partida d'un camí que té un destí, que la ciutadania de Catalunya voti en un referèndum sobre el seu futur polític, que voti sobre la independència. Ho volem fer de forma acordada, de forma reconeguda, amb participació de tothom, perquè sigui la ciutadania catalana la que decideixi, on totes les opcions siguin possibles si la ciutadania hi dona el suport de forma majoritària. Senyores i senyors, Catalunya votarà en un referèndum, n'estic convençut, per voluntat, per perseverança, per democràcia, sempre amb la mà estesa i sempre amb les mans lliures. Visca Catalunya, molt bon dia a totes i a tots.